El poble. El poble és un vell tossut. És una noia que no té promès. És un petit comerciant en descrèdit. És un parent amb qui vam renyir fa molt de temps. El poble és una xafugosa tarda d'estiu. És un parapet damunt la sorra. És la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides. És el petit desfici dels diumenges a la tarda. És la família com a base de la societat futura. És el conjunt d'habitants, etc. Hi ha aquesta connexió que també es fa per la banda del teatre. Jo m'interessa per la banda també, diguem-ne, gràfica, de fer... que és quan sorgeix la idea de fer un llibre, que és La fàbrica. Que després, La fàbrica es pot datar de l'any 70, tot i que apareix el 72. La fàbrica, doncs... Bé, passa un temps, hi ha un problema dels Cercenedes, hi ha tota una sèrie de circumstàncies que fa que s'endarrereixi, però es presenta a l'estiu, al Temple Romà, es presenta La fàbrica. Un poema com un llibre de poemes com La fàbrica, que al meu entendre és un dels llibres de Miquel Martí Pol més importants, més innovadors, fins i tot. És una mostra d'això que hem dit, el realisme social. És a dir, ell va saber copsar una mirada que molt sovint la poesia no havia tingut sobre la fàbrica on treballava, sobre la Blava, i el món laboral, sí, que això suposava, i les relacions humanes que suposava. Jo penso que ell ja va néixer en una família obrera, perquè els seus pares treballaven a la fàbrica, els seus sogres també, llavors ell va acabar vivint amb la mare aquí en una casa de la fàbrica, ell va treballar a la fàbrica, vol dir que suposo que ell ja sabia, o ja se'n sentia, no?, d'obrer, diguem-ne, d'alguna manera. I jo penso que això també ens ho va deixar molt clar en els fills, això, de que tinguessin clar de quina classe social érem i no volguéssim estirar més el braç que la màniga, diguéssim. Però que era un home, doncs, en tot i per tot el país, i favorable al país, i disposat a lluitar pel país. En Miquel Martí Pol l'haurien ficat a la presó si no hagués tingut la malaltia. Els trobo allà al menjador, totes serioses, diu, entra, i hi havia la policia a dintre. En Miquel encara havia de pujar de la fàbrica, per tant sí que era la tarda i devia ser aquest temps, un temps perquè el dia era curt i era fosc. I diu, ara ha de pujar de la fàbrica i quan arriba amb un cap que havia caigut, precisament, un cap embenat. I, està clar, Miquel doncs va quedar una cosa així. I fins que llavors van dir, escolti, què hem de fer? No ens el podem pas emportar. És a dir, apenes, vull dir, pujava, no sé si anava amb bastó o amb alguna cosa, pujant, imagina't aquelles escales que hi havia allà darrere, i pujava i hi havia Miquel. No ens podem pas emportar una persona que està malalta.
Prohibit. El que fèiem era clandestí. No podíem demanar permís perquè s'havia de demanar permís per tot. Per fer una reunió de 3 persones s'havia de demanar permís. No es feia habitualment, però sí que et podien enganxar, és a dir, normalment no actuaven perquè 3 persones és molt fàcil, ara jo veig aquí i hi ha 3 persones. Però sí que sempre estàs que et poden enganxar. Cosa de llums, i anàvem a roda. I llavors ell va ser el primer que em va dir, diu, mira, tinc que si vull saltar una cosa de gro, per exemple, peus junts, impossible, em fumaria una trompada enorme, diu, no sé què passa, i llavors és els primers anuncis de la malaltia, que ell em va dir, diu, els metges no en tenen res perquè era una esclerosi múltiple i no en tenien res. I llavors, clar, va suposar un canvi. Ell es va haver d'acostumar a estar malalt, que va costar perquè al principi aquesta malaltia en concret depèn del malalt, també té símptomes molt diferents. Llavors el pare, jo recordo que ell va començar que queia, que no sabia massa per què, no sabia si s'havia entrebancat o no s'havia entrebancat, fins que van dir que tenia aquesta malaltia. Llavors, en el moment que el van diagnosticar, va avançar molt ràpid, o sigui, va quedar que no podia parlar, que caminava molt malament, o sigui, va fer una evolució molt ràpida, que altra gent té esclerosi múltiple i camina i parla bé. En Miquel va tenir una patacada forta amb això. Després, doncs, era un home molt coratjós, molt valent, molt constant en tot. I després es va haver d'enfrontar i d'intentar de vèncer la situació. En Miquel tenia uns rituals quotidians molt metòdics. La seva malaltia l'obligava a fer-ho tot molt a poc, i per això estava molta estona al lavabo arreglant-se, netejant-se, mentre escoltava música clàssica, i segurament pensant i reflexionant sobre coses seves. Així estava fins pràcticament al migdia, que anava al seu despatx a obrir la correspondència i a llegir els diaris abans de dinar. Sinó pel fet que estava malalt. Llavors, clar, el fet de l'esclerosi era una persona que anava amb cadira de rodes, per tant, no era un avi que et pogués pujar a coll, ni amb qui poguessis córrer, ni amb qui poguessis jugar, no? Sinó que era una persona, clar, jo de petita recordo, clar, anar a casa seva, i que segons com era una mica avorrit a vegades, no?, quan érem petits, perquè, esclar, anàvem allà i anàvem a parlar, no? I que uns nens estar sentadet a parlar, doncs, bueno, una estona està bé. Però clar, al final, no?, també necessitava, bueno, tenies ganes d'altres coses. Tot i això, a mi m'agradava molt, o sigui, anaves allà i els senties parlar del que fos, no? I que mica en mica, a l'anar-te fent gran, després ja participaves tu a les converses i després ja era diferent, no? Bé, jo era mestre, arribo, em demanen uns pares i mares una cooperativa d'Esparreguera que em faci càrrec de l'escola Puig. Arribo a l'escola i el primer que faig quan arribo a una escola és mirar una mica què hi ha a la biblioteca i em trobo que no trobo cap llibre de poesia. I uns dies després em presento a l'escola amb aquest llibre i amb aquest llibre sota el braç. I la millor manera que ells s'interessin pel que llegeixes, arribo sobre la taula i el deixo al revés. I de seguida un nen que llegeix Ramon. Mira, un llibre de poesia. I de qui és? Qui és Miquel Martí Pol? I els hi començo a explicar qui és en Miquel Martí Pol. A partir d'aquí dic, mireu, en Miquel Martí Pol havia escrit un poema en paraules, nosaltres hauríem de fer un poema paral·lel, refer el camí que ha fet en Miquel Martí Pol, fer-lo amb imatges.
i es comencen a entusiasmar amb la idea, se l'aprenen de memòria, van a totes les classes dels més petits a explicar-los i a llegir, a recitar el poema i a llegir-los, i a partir d'aquest moment comencen a aparèixer dibuixos sobre el poema de primavera. Vam fer 2 autocars i tots els nens de 6 a 14 anys vam arribar a Roda de Ter. Realment va ser un dia, desfilaven per davant d'ell, un li recitava un poema, l'altre li donava un dibuix que havia fet, etc. Era un home polidíssim. Això sempre era una cosa doncs, que, probablement perquè jo no soc tan polit, però era capaç de veure un fil a casa seva i intentar, quan ell podia agafava el fil, si no, doncs aquell fil ja li feia nosa, i tot era molt polit, amb els llibres, amb els textos que escrivia a mà, molt polit. I una de les qüestions que el va fer patir la malaltia és que no podia ser polit. I que jo el recordo així, allà, assentat en aquella taula, i allà, no? Llavors nosaltres ens assentàvem a la part del davant, a parlar amb ell o el que fos, i sobre la taula tenia uns pots amb això, no? Amb bolis. I allò els tenia tots col·locats, doncs, per exemple, tots cap allà, diguem-ne, no? I que jo què sé, nosaltres érem petits i a vegades si jugàvem una mica i tocàvem els bolis, perquè amb alguns havíem d'entretenir, no ens deia pas res, però quan ho deixàvem de fer, doncs ell meticulosament i a poc els tornava tots a la seva posició. Vull dir que sí, era molt ordenat, tenia tot molt ben posat i era molt ordenat. Sí. El carrer Costa del Ter és el carrer on va anar a viure el poeta l'any 1956, quan es va casar amb Dolors Feixes. Llavors era a casa els sogres, a casa els pares de la Dolors, i allà hi va anar el 1956. I va crear la família i és on hi van diagnosticar l'esclerosi múltiple. Allà hi va escriure bona part del seu gruix de l'obra i tenim molta documentació. Ell en diu la casa groga de l'àmbit de Meravelles. Aquest àmbit de Meravelles per ell era el nucli familiar, el niu, i tenim molta documentació que la recolza. Aleshores, enguany, el que hem fet és agafar les 4 cases idèntiques del carrer Costa del Ter, són 4 cases que l'última és la casa on va viure el poeta, i les 3 primeres cases s'han remodelat i són la seu de la Fundació, i l'última en direm la casa Miquel Martí Pol, que en un futur serà la casa museu. Tanmateix, totes les 4 cases es comuniquen entre si de forma interna i nosaltres les entenem com un sol edifici literari. Però ho diferenciem com a casa Miquel Martí Pol perquè és la casa on va viure i com a seu del poeta, malgrat siguin totes el mateix edifici. Durant aquesta legislatura el nostre objectiu era poder rehabilitar aquest espai, que eren les 4 cases de la Blava, amb la qual on havia viscut el poeta, i la primera part del projecte era fer la seu de la Fundació, que és aquesta on estem, que hem presentat avui el llibre. La segona fase serà la casa museu. Aleshores, per nosaltres, per Roda, és un orgull i crec que és un deute que li tenim al poeta de preservar el seu llegat, potenciar la seva obra i la seva persona. I d'alguna manera per això hem treballat des de l'Ajuntament per tenir aquesta seu, per poder tenir en breu, quan es pugui, la casa museu i d'alguna manera preservar això. La següent fase és, que ja hi estem treballant, és fer un projecte museístic, amb tota la museografia, la conceptualització i els aspectes tècnics i executius, del que serà la casa museu Miquel Martí Pol. Aquelles cases, clar, al final allò o es feia alguna cosa o suposo que s'hagués acabat perdent, i per tant que el que s'hagi fet hagi estat això, trobo que està molt bé i que està ben resolt i que ha quedat, a part de que ha quedat molt bé, doncs ara tindran una nova vida aquelles cares relacionades amb part del seu passat, però que trobo que sí que és una molt bona elecció. Un poble que
tingui una mica d'autoestima, això s'ha de fer amb totes les persones doncs, que tenen que són interessants, diguéssim, perquè contribueix al patrimoni que és de tots. Ara ja en Martí Pol, doncs, no és aquí, però en canvi sé que hi ha els seus textos, i els seus textos continuen sent llegits. És una matèria de conversa i interès, forma part de la nostra història i del nostre patrimoni. Bueno, hi ha molta gent al darrere que hi treballa. Vull dir, aquí a Roda hi ha tot de la fundació, com que hi ha el llegat, llavors hi ha molta gent que vetlla per això, no? Perquè es continuï parlant d'ell i es continuï fent coses. Ara mateix aquí on som, vull dir, si això al final acaba sent la casa museu, la fundació, doncs tot això té empenta i té volada, i suposo que gràcies a tota aquesta gent i a l'Ajuntament i tota la gent que hi col·labora, doncs mira, va tot endavant, no? Miquel Martí Pol estem davant d'una figura nacional, un símbol. Podem parlar del poeta nacional, això ja s'ha dit a tort i a dret. Llavors, quan hi ha una figura tan simbòlica, tan representativa d'un col·lectiu, és necessari que se'n faci una gestió. Però trobo que són poemes que no són molt complicats, que no has pas de saber res per entendre el que t'estan dient, no? I que parlen de coses, bueno, doncs hi ha de tot, però n'hi ha molts que parlen de coses molt quotidianes, no? De sentiments, de relacions entre les persones, de moments, i per tant suposo que molta gent s'identifica amb coses, no? O entén emocions, sensacions que ell plasma per escrit. Està atent perquè ell, això sí que està molt alerta, que els seus textos, els textos poètics, la poesia, o sigui prosa, arribi al màxim de gent. Ell creu en aquesta funcionalitat dels textos. Però jo diria, estableix un bon nivell de relació amb els problemes del país. Jo diria que el que hi ha fet molt és una llengua entenedora i un contacte molt humà amb els problemes generals del país, el problema doncs, de la llengua, el problema de l'ensenyament, el problema de la manca de llibertat, el problema que Catalunya ha de ser un país lliure. Un poema, de fet, no està ben acabat fins que algú l'ha llegit i li ha donat una dimensió que l'escriptor sol no és capaç de donar-li. Diu, imagineu el que representa la feina que vosaltres heu fet. Amb la vostra interpretació heu acabat el meu poema i li heu donat una dimensió que l'escriptor sol no és capaç de donar-li. Ell deia que era poeta des que es llevava fins que se'n anava a dormir.